ICL Iberia tindrà operativa la seva nova terminal al port de Barcelona aquesta mateixa primavera i la rampa de Cabanasses a Súria el mes d'octubre. La inversió en la nova terminal al moll Álvarez de la Campa del port de Barcelona per substituir l'actual, situada al moll de Contradic, és de 77 milions d'euros. L'objectiu de la infraestructura és millorar l'eficiència i la productivitat. Permetrà de duplicar la quantitat de mineral que l'empresa traslladarà a les plantes del Bages fins al port, on arriben 1 milió de tones cada any. D'altra banda, la capacitat de càrrega dels vaixells es multiplicarà i passarà de les 800.000 tones anuals a aproximadament 4 milions de tones, amb la possibilitat de carregar 2 vaixells de forma simultània. El moll tindrà una longitud de 400 metres i 14 metres de calat, a més de 2 grues de 52 metres d'alçària. La nova terminal portuària té 2,7 quilòmetres de cintes transportadores i una terminal ferroviària interior amb 4 vies de 450 metres. A nivell de començar a operar, aquesta terminal està previst que comencem a operar la primavera d'aquest any. De fet, ja hem començat a fer proves. Com tota instal·lació nova i d'aquestes dimensions, la producció, la posta en servei de la terminal no serà immediata, sinó que anirà esglaonada. En els propers mesos anirà incrementant la capacitat de producció aquí, o de gestió de logística de producte aquí al port. I a més, a final d'any està previst que s'acabi una inversió que no porto jo, però que també està desenvolupant ICL, que és la nova rampa d'accés al mineral de Súria, la rampa de Cabanasses. Dins del projecte Fènix, el port es complementa amb la rampa de Cabanasses, un projecte geològicament complex a Súria, perquè té un desnivell del 20% i 900 metres de profunditat, un túnel de 5.000 metres de llargada que connectarà la mina amb la planta de tractament. Es preveu que la rampa estigui operativa durant el quart trimestre d'enguany, fet que consolidarà gradualment l'activitat minera de Súria i Sallent, perquè permetrà produir 1 milió de tones de potassa anuals a Súria. Llavors, aquesta terminal, el fet diferencial més important respecte a l'actual, serà el gran augment de capacitat de transport via tren. S'augmentarà considerablement aquesta capacitat de transport, més que doblar, no a primer termini, però d'aquí uns anys es podria arribar a més que doblar la capacitat de transport, gràcies a l'acord que s'ha signat l'any passat entre ICL i Ferrocarrils de la Generalitat. Des del meu punt de vista, el que pot aportar és continuïtat, estabilitat als llocs de feina actuals i potser un increment en el futur, però sobretot estabilitat a el que ara mateix es té. El pla de la multinacional és aconseguir a mitjà termini pujar la producció fins a 1,3 milions i fins i tot fins a 1 milió i mig de tones de potassa a l'any a Súria.